per davant una travessia del desert com la que va tenir en Rajoy. Lo important, jo crec, que és sortir d'un congrés amb potència, amb un candidat molt clar i sobretot amb un programa nou. I això passa innecessàriament per una autocrítica, per un exercici profund d'autocrítica. Però pareix que el Partit Socialista està focalitzant molt la qüestió damunt del programa per refugir haver de carregar-se a moltíssima gent. Estic pensant també en el Partit Socialista de les Illes Balears, això està passant aquí també. Diguem bé, és igual, nosaltres vàrem perdre, però estem orgullosos del que vàrem fer en el govern, tot i que els ciutadans no ho hagin expressat així a les urnes, i creiem que podem, canviant el programa, capitanejar nosaltres mateixos. Això està passant, ho estem veient amb els possibles candidats del PSIC. El senyor Armengol, amb el senyor Socias i també la senyora Calvo, que no s'ha descartat. Per tant, jo crec que aquesta aposta del Partit Socialista de voler canviar el programa per mantenir la gent haurà que veure si s'engrana amb el que volen els afiliats. Perquè aquí està el debat. Vull dir, si el que voldrà la cúpula dels aparells del partit engranarà el que realment volen els afiliats i els simpatitzants del partit. Aquí està la gran incògnita. Jo personalment penso que serà molt difícil que se pugui explicar. Efectivament, les contradiccions brutals, per la mateixa contradicció que era presentar de candidat en Rubalcaba. Però clar, qui havíem de presentar? Ara passarà exactament el mateix. La senyora Chacón és alternativa. La vàrem sentir mai queixar-se de la manca de debat intern al Partit Socialista i ara molt ràpidament surten manifestos queda molt per fer. Hi ha molt per fer, però tu què has fet fins ara? Aquest debat és el que el Partit Socialista haurà d'esclarir i sobretot haurà de convèncer els seus militants. Joan Miquel, Joan, molt d'anys, s'acaba el temps. Avui tenim menys temps, per tant ens hagués agradat seguir parlant de més qüestions, sobretot d'aquests pressupostos que avui s'aprovaran en el Parlament de cara al proper exercici, però des d'aquí, des de la meva part i també de tot l'equip, us desitgem que passeu un bon Nadal en companyia de la vostra família i d'aquells que més us estimen. Molt d'anys i sobretot quan diuen que per Eivissa bons. Exacte, sobretot això. I molta sort per demà. Gràcies, que vagi bé. Adéu. Sí, la sort és important. Demà, dia del sorteig de la loteria de Nadal, de la grossa de Nadal.